Dibujas pensamientos que atraviesan mi piel y me has llegado a dar qué puntería. Dibujas con 3 gestos lo que quiero tener, carita, rock and roll y chulería. Dibujas lo que siento, me arruinarás, lo sé, pero ahora quiero más y es culpa mía. L'ex-líder del Canto del Loco, Dani Martín, va aterrar al Festival de Cap Roig per presentar-nos el seu darrer àlbum, Muntanya Russa. Sé que prometiste que darías, quédate conmigo a morir, que se muere. El vocalista espanyol, a través d'aquest nou treball, ha aconseguit dotar les seves cançons d'un punt de maduresa i sensibilitat que fan d'aquest àlbum una obra memorable. En el disc hi trobem reflectits sentiments i moments de la vida de Dani Martín que fan que ens trobem davant un treball d'allò més íntim i sincer. Bueno, m'agrada la música que fa, el tipus de pop, la veu que té. Els concerts trobo que és molt bo, que millora molt, que té molt de carisma, els concerts realment són molt bons. Bueno, a mi quan estava al Canto del Loco el rotllo que portava en el grup m'agradava molt i ara que va sol és un estil completament diferent, més tranquil i així també ens agrada bastant. Ho escoltem bastant al cotxe, la veritat. Doncs que venim a veure en Dani Martín, que m'agrada molt i molt. M'ho van regalar pel meu 50 aniversari, les meves amigues, que són superguais. M'ha fet molta i molta il·lusió i bueno, ens agrada molt venir Cap Roig i vinc cada any a veure i elles també. I bueno, esperem que sigui una nit màgica, com sempre. Un día llega a mí la calma, mi Peter Pan hoy amenaza, hay poco que hacer. Me siento como en otra plaza, en la de estar solito en casa. Un dels al·licients de Muntanya Russa és el fet que ha estat enregistrat en els mítics estudis de gravació d'Abbey Road. En aquests estudis hi han gravat artistes com Oasis, U2, Stevie Wonder, Freddie Mercury o Red Hot Chili Peppers, entre altres. Molt bé, ha sigut molt bé. Molt bé. Molt intens. Sí. Vam venir fa 2 anys també a veure el Dani Martín i no va ser tan xulo. A mi ens ha agradat més aquest any. Molt bé, impressionant, la veritat. Sí, ens ha agradat molt. Fa 2 anys que vam venir, ens encanta, tothom surt enamorat del Dani Martín, tant petits com grans. Molt bé. Maco, sí. Ahora me gritas desde el cielo, pero te encuentras con mi alma. Conmigo ya no intentes nada, parece que el amor me calma. Amb un públic absolutament entregat, Dani Martín constantment interactuava amb els seus espectadors que van cantar fins a la darrera lletra de cada cançó.